avui... No es pot pas res. Ja ve, ja ve. La dama molt baixada, a mi se m'ha fet supercat. S'ha centrat en la... S'ha quedat amb la intental i l'altre i la Maitaneta no pot acabar el treball. Però no baixi. S'ha quedat un moment... És que l'Enxaneta va tancar la pel·lícula a l'escola. Get mad.